Hola, bon dia. Canal 9 Televisió Valenciana comença així un informatiu especial per a oferir-los els actes celebrats este matí amb motiu del Dia de la Comunitat Valenciana. La ciutat d'Alacant ha rebut l'alta distinció de la Generalitat quan es fan els 500 anys de la seva fundació. El president Lerma, que ha pronunciat el tradicional discurs institucional, ha guardonat també els escriptors Vicent Andrés Estellés, Vicent Aglera Cerny i la gimnasta Maisa Lloret. Des de fa uns 500 anys, el Saló de Corts del Palau de la Generalitat acull representants de les poblacions més importants de l'antic regne. Ara, quan Alacant està a punt de fer el 15 centenari del seu naixement com a ciutat, la Generalitat Valenciana li ha concedit la seva més alta distinció. Reconocimiento a la labor y al espíritu que Alicante ha dado dentro de la Comunidad Valenciana. Un espíritu, como se ha dicho en el preámbulo, de otorgamiento de la distinción, tolerante, abierto, mediterráneo. Vicente Aguilera Cerny ha rebut en esta ocasió el Premi de les Lletres Valencianes. Crític d'art i assagista, és el fundador del Museu d'Art Contemporani de Vilafamés. Ha publicat més d'una vintena de llibres relacionats amb l'estudi, la divulgació i la promoció de l'art i la cultura. Sobretot una gran alegria, perquè quan ho has treballat tant, que facin un reconeixement, agrada molt. Maisa Lloret va entrar en la història amb la millor classificació obtinguda per una gimnasta espanyola en uns Jocs Olímpics amb el 5è lloc obtingut a Seül. Esta jove de la Vila Joiosa, que ara té 18 anys, avui ha rebut la medalla d'or al mèrit esportiu. Penso que he d'estar molt contenta, al igual que els altres que van a percibir esta distinció. La medalla d'or al mèrit cultural ha sigut per a l'escriptor de Burjassot Vicent Andrés Estellés, considerat el més gran poeta valencià viu. Significa un reconeixement de lo moltíssim que he treballat en aquesta vida, perquè pràcticament jo vaig començar, tindria uns 11 o 12 anys. Encara que les primeres poesies, des que tinc consciència, són de la Guerra Civil, jo vaig començar poc abans. L'any 34 crec que vaig començar a escriure. Del 34 fins ara, treballant tots els dies. La seva delicada salut l'ha tingut apartat en els últims anys. Ara arriba el just reconeixement per a este poeta que ha sabut contribuir a la recuperació de la identitat cultural de la comunitat valenciana. Milers de valencians han acompanyat avui de matí la senyera en el seu tradicional recorregut entre l'Ajuntament de València i l'estàtua del Conqueridor. El bon temps ha acompanyat aquest acte on es commemorava el 750 aniversari de la rendició del rei Moro Zayán i l'entrada de Jaume I en la capital del regne. A les 12 en punt, Fermín Artagoitia, portaveu del CDS en l'Ajuntament de València, rebia la senyera de la ciutat al peu del balcó municipal entre les salves d'ordenança i els mateixos honors militars concedits a la bandera de l'Estat. A la plaça de l'Ajuntament, milers de ciutadans s'han anat concentrant al llarg del matí per fer també el seu homenatge a la senyera dels valencians. Junt al portaestandard es trobaven l'alcaldessa Clementina Ródenas i els regidors dels grups polítics de la corporació, Vicent González Lizondo, Martín Quirós, Joan Ballester i el secretari de l'Ajuntament han portat les borles de la senyera. Mitja hora abans, els membres de la corporació i els convidats s'havien reunit en l'Ajuntament. A l'arxiu, el secretari repetí la fórmula que transmet la custòdia de la senyera durant el temps que la bandera abandona el Museu Històric de la ciutat. Avui fa 751 anys que comença la història de la senyera valenciana. Segons els cronistes, Jaume I, en un dia com este, feu l'entrada triomfal a la ciutat de València. El 9 d'octubre de 1238, les terres valencianes foren separades del món islàmic per incorporar-se a la civilització cristiana de l'Europa occidental. Avui, els valencians s'han sumat massivament a la processó cívica, a pesar de l'oportunitat que 3 dies de festa i bon temps han donat per eixir de la ciutat. L'alegria i el bon humor han estat presents al llarg del recorregut pels carrers cèntrics de la ciutat de València. Darrere queda el caràcter polèmic que durant la transició democràtica ha tingut aquest acte. Ara, grans i menuts, comparteixen el caràcter festiu d'esta commemoració. Moltes persones omplien la plaça d'Alfons el Magnànim esperant l'arribada de la senyera. Als peus del monument, les autoritats i diverses entitats cíviques depositaren les corones de llorer. La commemoració històrica del 9 d'octubre es va iniciar en este segle. Foren les societats valencianistes les que, al voltant de 1915, començaren a fer ofrenes davant del monument del rei Jaume.
Amb les primeres notes de l'himne regional començà el moment més emotiu de la processó cívica. El cant de l'himne, compost pel mestre Serrano per a l'exposició regional valenciana de l'any 1909, és, potser, el moment més volgut pels assistents. Al final del cant de l'himne, la senyora ha deixat l'estatua i s'ha enfilat pel carrer de la Pau per tornar a l'Ajuntament. Ha sigut en aquest moment quan un grup de veïns de la comarca dels Serrans, presents en el parterre, han xiulat protestant per la possible instal·lació d'un magatzem de parallamps radioactius. En el carrer de la Pau, senyeres i domassos engalanaven molts dels balcons. Els veïns d'este i d'altres carrers de la ciutat han participat en la commemoració del 9 d'octubre decorant l'exterior de les vivendes. Després de més de 2 hores, la senyora tornava a l'Ajuntament sense haver-se inclinat en cap moment, com mana la tradició. Novament, en l'arxiu municipal, la senyora quedarà custodiada en la vitrina fins a l'any que ve, com tots els anys, fins al 9 d'octubre pròxim. Acabada la processó cívica, les autoritats i un important grup de convidats participaren en una recepció oferida per la Generalitat a la plaça de Manises de la ciutat de València. Empresaris, sindicalistes, artistes, esportistes, catedràtics i representants dels col·lectius professionals i ciutadans han coincidit amb els valencians il·lustres que treballen fora de la seva terra i que avui han volgut tornar a sa casa. En l'informatiu de les 9 els oferirem més informació i les opinions dels assistents a l'acte que ha finalitzat fa uns minuts. Un concert ha sigut l'acte central de la celebració del 9 d'octubre a la ciutat de Castelló. En els dies previs hi ha hagut festivals i activitats diverses dirigides a tots els grups d'edat. Els actes populars han caracteritzat la jornada del 9 d'octubre en les comarques del nord. El so de la dolçaina del tabalet ha omplit de bon matí els carrers de la població de Betxí. La colla de dolçainers d'esta localitat de la Plana Baixa s'ha encarregat de fer-la despertar. També a Vila-real, a Vilavella, Onda, Vilafranca, Segorbe, les Alqueries, Torreblanca, Morella o Vinaròs, per anomenar alguns casos, han programat actes populars i culturals al llarg de tot el dia. El bon temps ha acompanyat en este 9 d'octubre els castellonencs que han decidit quedar-se en casa. Els pares i fills han eixit a passejar per prendre el sol. Altres han preferit passar part del matí practicant jocs tradicionals a les places cèntriques. A la capital de les comarques del nord de la Comunitat Valenciana, la commemoració del 9 d'octubre ha tingut un caràcter cultural. Avui, la Banda Municipal de Música de Castelló ha oferit un concert extraordinari amb peces de mestres valencians com Serrano, Giner, Talents i Artola. Este concert ha sigut l'únic acte organitzat per l'Ajuntament de Castelló. El públic assistent ha escollit l'ombra per fugir de la forta calor. Per a esta vesprada, una representació teatral a la mateixa plaça Major tancarà la jornada del 9 d'octubre. A la província d'Alacant, el Dia de la Comunitat Valenciana s'ha celebrat amb antelació, encara que a Xàbia tindran un concert esta nit. Festivals per a escolars i joves han sigut els principals actes al llarg de la setmana passada. El llarg cap de setmana ha fet que la majoria de les comarques alacantines la jornada festiva del 9 d'octubre s'hagi aprofitat per a l'esplai. Fins i tot gran part dels actes institucionals programats pels ajuntaments o la Conselleria de Cultura s'han dirigit cap a la gent més jove, amb actuacions musicals, concursos de redacció i dibuix i activitats esportives. La bona temperatura que disfruta avui la ciutat d'Alacant ha fet que els alacantins aprofiten la festa del 9 d'octubre per anar a la platja a prendre el bany o simplement passejar per l'esplanada en este matí assolejat. Pel que fa als actes institucionals, dissabte passat es va dur a terme una representació de l'antologia de la sarsuela que dirigeix José Tamayo. L'acte es va celebrar a la plaça de Bous i va convocar un nombrós grup de persones que van quedar molt satisfetes amb la posada en escena d'esta nova antologia. Divendres passat, Joan Manuel Serrat va actuar a Elx i esta nit a Xàbia el cantant Lluís Llach donarà un recital de les seues últimes cançons. A Benidorm, en el poliesportiu municipal, s'han dut a terme les 5es jornades esportives i Alcoi, l'alcalde de la ciutat, Josep Sanus, ha convocat els col·legis per entregar-los la senyera d'Alcoi.
A banda dels milers de valencians que han acudit als actes oficials, els ciutadans de les 3 províncies s'han trobat amb un abellidor pont festiu que han aprofitat per a fer centenars de coses diverses. Els nostres equips han recorregut tota la comunitat per preguntar què fan avui els valencians. El dia 9 d'octubre tinc servici i no poder celebrar la festa dels valencians. ¿Te pareix bé o no? Está tranquilo en el monte. Un día tranquilo, con agua y ya está. Tranquilo. Pues el 9 d'octubre pensa fer alçar-me i anaven al cementeri a visitar el meu home. Luego me vaig per els netes i pego una volta pel parque o per la glorieta. Y luego me claven a casa y asunto terminado. Pues el dia 9 d'octubre pensem anar a pegar 2 voltes per ahir, la dona en el cotxe, en el xiquet, perquè com estic en el paro no hi ha massa feina tampoc, a veure si ve algo per ahir per poder treballar. Pues yo el 9 de octubre em quedaré en el despatx del gimnasio sobretot per a treballar i treure l'IVA, que és el que em preocupa ara el més urgent possible. Farem una cerveseta i de totes formes, quan tenim una tele per estrenar, estarem un poc ocupats a casa. Això és tot. Pienso marcharme al campo, porque aquí en los pueblos no se celebra como en la capital, claro. El dilluns, a lo millor buscarà els Clatasans. ¿Qué pasa? ¿Algo el día 9 de octubre? ¿Algo especial? Vaig anar a pescar en companyia del meu germanet Antonio, que fa més de 40 anys que fem el mateix. Pues com fa més de 10 anys, el primer que farem serà posar la bandera en el balcó, després quizás camp al camp i per lo demés ja com un dia com un altre. Anar a la muntanya a preparar el parany, per casar el tort, que el dia 12 s'hauria la veda. Iré a la manifestación, como Chelvano y como Serrano, a que no pongan los pararrayos, y nada más. Pues pasear, inaugurar el día ese, inaugurarlo. No, porque mañana voy a coger almendras. No tengo clases de fiesta. ¿Cómo lo celebraremos? Pues nada, haremos una comida y nos juntamos. Pues yo, votar, hombre, votar no ho sé. Demà són les votacions. Pues principal que no tengo colegio y me iré a Valencia y saldré con mis amigas por ahí, pero no celebraré ninguna cosa normal, yo qué sé. Anarme a la muntanya, descansar 24 horas, dormir només. Y lo demás ya, chimpum. Pues aprovechando que es fiesta, por el cachirulo con mis amigos. El 9 de octubre, ¿dónde está? Yo no me lo sé. Un día mejor porque no hay colegio. Primer encendré el foc en terra, si continua este fred. Agarrar a la família i passar-ho pipa, entens? A veure els espectacles, quina és l'oferta que se mos dona per celebrar aquest dia festiu i celebrar-ho per tot lo gran. Joan Manuel Serrat, Altall, Ovidi Montllor, Gilbert Becó i l'Orquestra Passadena foren a nit els encarregats de posar música el 9 d'octubre. Els Jardins de Vivers a la ciutat de València van ser l'escenari d'este pròleg festiu. El 750 aniversari del poble valencià es va celebrar esta matinada als Jardins dels Vivers a València amb un festival de música que va congregar gent de la ciutat i de molts pobles del voltant. La velada la va obrir Altall i va durar fins a les 3 de la matinada amb les actuacions de Joan Manuel Serrat, l'Orquestra Passadena, Ovidi Montllor i Gilbert Becó. Vora 10.000 valencians van convertir els Vivers en una velada ben popular. Encara que era una nit fresqueta d'octubre, Gilbert Becó va recordar al públic les hores velles de setembre i algunes cançons més. Els anys i els quilos no van impedir una actuació magistral del cantant parisenc. Van acompanyar la música a Castells de Focs per tancar les cerimònies d'un centenari que ha durat tot un any. L'Ovidi Montllor va recordar amb algunes cançons el poeta Vicent Andrés Estellés, que avui ha sigut condecorat pel govern valencià. L'artista d'Alcoi també va cantar antigues composicions pròpies, perquè volia. Tot era de tothom, perquè vull, perquè tot és de tot. I acaba la cançó, perquè vull, tot comença en un mateix.
Això és tot per ara. Es deixem amb la nostra carta de presentació. Un reportatge que consta o que conta com ha nascut la televisió valenciana i com és per dins esta casa, que també és la seua. A les 7 tindran en pantalla un especial informatiu sobre la mostra del cinema del Mediterrani. Nosaltres tornarem a les 9 en punt amb tota la informació de la jornada. Que passen un bon dia.